La Meritxell Dalmau va crear i dirigir durant 10 anys la Llar d'Infants Picassoques. Però la crisi econòmica va fer que cada vegada hi anessin menys nens, fins que ja no va ser viable mantenir-ho. Molt a contracor va haver de tancar el projecte, que havia anat creixent amb el pas del temps i que tenia contents infants i famílies. Com deixar morir aquest projecte tan maco? I d'aquí va sortir la guarderia online, o sigui, de dir, tanco el Picassoques i ara què faig? A dir, doncs, bueno, doncs, si el projecte és bo i el projecte funciona, una amiga i la meva mare em van dir, per què no escrius un blog, per què no fas... I així ho va fer, traslladant el projecte al món 2.0. Va ser començar a escriure, començar a llançar-lo i començar a fer seguidors, famílies que m'escriuen i, bueno, em demanen consell, i anar creixent, i anar creixent, perquè la veritat és que aquest projecte cada dia va creixent, cada vegada té més seguidors. Aquest recurs online per a famílies que no porten els nens a la llar d'infants és ben rebut tant aquí com a Sud-amèrica i d'altres països de parla hispana. Reinventar-se va ser l'opció que va escollir aquesta emprenedora, que està molt contenta del resultat. Aquest canvi li ha aportat, a més, millor qualitat de vida, perquè ara li és més fàcil conciliar la vida laboral i familiar.